assumint a més la multiplicació del preu de cada assignatura en el cas de segones, terceres i quartes matrícules. Hem de recordar els decrets del Consell de la Generalitat que serviren de fundament jurídic. El primer i més greu, el decret de 110 del 2012, a 6 de juliol, on estableix el preu de primera matrícula de grau un 13% més elevat respecte al preu equivalent en llicenciatura. Però la diferència més agreujada es dona en les segones, terceres i quartes matrícules de grau, on els preus augmenten un 175%, 375% i 500% respectivament, la qual cosa fa inassumible l'accés i èxit acadèmic als estudiants més precaris. Cal recordar que fa uns anys el model de llicenciatura es pagava quasi igual les segones, terceres i quartes. El tasazo instaurat per l'actual govern ha suposat una normatització econòmica de les taxes que es converteixen en deute. Per alguns suposa viure per damunt de les seues possibilitats econòmiques a causa de viure per debaix de les seues possibilitats acadèmiques. Cal resumir aquesta universitat com una universitat pública de pagament, oberta al públic però no a tots els públics. I no sols per les taxes, sinó perquè també el sistema de Bolònia possibilita que l'estudiant pugui treballar per aconseguir els recursos econòmics necessaris. Aprofitant l'ocasió, volia denunciar les intimidacions per impagament de matrícula que suposen l'anul·lació automàtica de la corresponent matrícula, sense dret a reintegre de les quantitats. Suposa una pèrdua de qualificacions obtingudes de l'any lectiu. Aquestes intimidacions rebudes mitjançant l'aula virtual obliguen a pagar en un termini l'any següent, sense tindre en compte les necessitats o la situació econòmica de l'estudiant. Està aquí la prova, si la voleu, la teniu aquí. I sobre els papers dir que oficialment tenim una universitat pública, però no obstant això, el procés de desmantellament i mercantilització que està patint la universitat està donant lloc a una universitat etilitzada. Parlar de les taxes suposa acceptar la seva normatització, però defensem una universitat pública, gratuïta i popular. Gràcies. No se para. Vale.